Soc el Xavier Jiménez, el coordinador dels serveis de mediació ciutadana i comunitària de l'Ajuntament del Prat de Llobregat, que estem ubicats a Cases d'en Puig, que estem a la plaça de l'Agricultura, número 4 del Prat. Un dels programes que tenim adreçat a aquest àmbit és el de mediació reparadora a la comunitat. I el Prat vam començar a precisament per aquest programa el 1996-97. Els serveis de mediació, a més, pengem de l'àrea d'igualtat i drets socials i estem dins dels serveis de ciutadania. Aquests serveis, específicament tot el que està vinculat a mediació reparadora, està adreçat a tota la ciutadania del municipi, o sigui, qualsevol persona del municipi, ciutadà del Prat, pot adreçar-se i pot sol·licitar substitució de sancions a través de programes de mediació. Tampoc posem una limitació a persones que no estiguin empadronades al municipi, és a dir, en funció de les característiques de la situació i la proposta que conjuntament construïm, també podem acceptar persones que no siguin empadronades al municipi. En principi, reiterar sancions no, però cada cas també fem un anàlisi individualitzat. Un dels requisits que tenim de cara a les persones que es puguin integrar dins del programa és la voluntarietat, que molta gent ve abans de que hi hagi el decret de sanció. Llavors, una vegada hi ha el decret de sanció, el sancionador, sobre, diguéssim, el dispositiu d'intervenció. La persona ve voluntàriament i a partir d'aquí sol·licita la incorporació al servei com a alternativa a la sanció, lo sol·licita l'Ajuntament i a partir d'aquí comença tot el procés. Comencem a fer una sessió informativa on plantegem quines són les condicions, què fa el servei, i en aquesta informativa és l'oportunitat de transmetre quin és el nostre model, com treballem, des de quina cultura i quins compromisos pot adquirir l'administració i quins compromisos la persona que ve. En aquesta sessió informativa el que comencem és, què vols de nosaltres? Una vegada t'hem explicat el que fem, què vols, què necessites, i en funció d'aquí, lògicament surt, a part d'expressió de sentiments, a part de si hi ha hagut malestar o malestar en relació a la sanció, el primer objectiu és que aquesta persona pugui expressar els sentiments que tingui, però també pugui ja en aquesta primera sessió informativa començar a acceptar que alguna responsabilitat té amb allò que ha passat. Una vegada arribem en aquest primer aspecte, el següent, ja hem informat que vol l'administració, que necessita, el fet que acceptin la mediació per part de l'Ajuntament, és que està disposat a escoltar què ens expliques i a quin nivell de compromís podem arribar mútuament. L'Ajuntament està disposat a treure la sanció i tu a què estàs disposat. Hi ha un percentatge alt de població que a través de preguntes, que les preguntes són una mica les correctes, ja comencen a entrar en certs compromisos, no tens que forçar massa les coses. Nosaltres tenim un model que també hi ha actuacions de reparació, o sigui, tenim col·laboració amb altres departaments, i llavors això no és l'objectiu principal. L'objectiu principal que tenim és que la persona que ha fet una infracció a les ordenances de civisme sigui conscient de que allò genera un cert problema a altres persones, per això diem que és un model de mediació ciutadana, però amb un caràcter educatiu i de construcció de ciutadania. En aquest circuit, a partir d'aquesta primera entrevista, el que fem és, d'entrada tens unes característiques de la persona, de la seva situació i del seu entorn, de la seva edat, les seves capacitats, tot això ho valorem. Per això parlem sempre d'un projecte personal individualitzat. Tenint en compte gestions, sessions individuals, informatives, sense comptar activitats de reparació, poden estar entre 3 i 5 sessions. Amb la qual cosa, també no és el mateix un menor de 16-17 anys que un menor de 14. Això també fem certes diferenciacions. Generalment, el menor de 16-17 ve ell primer, perquè l'han explicat, que existim, que estem, i s'ho accepten, que és la gran majoria, que s'ho expliquin als seus pares i que ens truquin amb els pares per fer una sessió informativa. Amb els menors
15, 14, 13 en alguna ocasió, ja venen directament els pares. A partir de 15, 16, 17, llavors el compromís ja es pot adquirir amb el menor en sessions individuals. Jo crec que són processos molt xulos en el sentit de que estàs treballant amb el menor a través de la seva voluntat, però això després ho compartim amb la família. És a dir, al final estàs fent una mediació entre el xaval i el seu entorn, moltes vegades. Una mediació reparadora s'ha de convertir en un projecte individualitzat amb el xaval de compromisos amb la seva família, amb el seu entorn. De departaments de l'Ajuntament aproximadament poden ser 10 o 12 i entitats del municipi, des d'educació, que tenim patis oberts, que cada any hi ha una cantata que dota les escoles de primària, doncs fan una cantata popular, un teatre, i tenim persones joves que, a més, en algun moment han explicitat que les agrada treballar amb nanos, és a dir, que aquí la voluntarietat torna a sortir. Tenim el circuit amb policia local de bicicletes, tenim amb cultura equipaments públics, tenim amb... Sí, és a dir, tenim tot un ventall d'actuacions des d'una perspectiva educativa, en última instància, jo diria que molt, molt potent. Amb serveis socials i amb joventut, en funció de les característiques de, en el cas de joves, joventut, i en el cas de joves o adults, famílies, serveis socials, també tenim ara un circuit ja creat de lo que explicava abans, de que en temes de menors 13 a 14 anys no intervenim directament, sinó que el pla d'actuació que té serveis socials amb la família, si el té. I si no el té, com a mínim, una sessió informativa que puguin tenir amb serveis socials, perquè segurament un nano de 13 a 14 anys que ha tingut alguna infracció, doncs és possible que sigui una cosa aïllada, i molt bé, però en algun cas pot ser que estigui en risc, amb la qual cosa per nosaltres el fet que pugui tenir primer contacte amb serveis socials doncs és important. I en temes de joves doncs tenim un circuit amb joventut que hi ha un àmbit que és el Lloro, on el tracta amb tots els joves del municipi, que una primera estada allà informant-se de quines activitats es fan a vegades és suficient i a vegades depèn del risc dels menors ja tenen un programa de unes certes característiques. Amb esport hem creat un àmbit també, diguéssim, de joves que puguin anar a activitats esportives a detectar aspectes d'agressivitat en l'esport. I llavors són persones joves o no tan joves, però bé, per mi jove estem parlant entre 16 i 30 anys, vull dir que el ventall és gran. I estan col·laborant en aquesta estadística d'observar què passa en un camp de futbol, què passa en un camp de bàsquet, etc. No? Igual són xavals que han tingut doncs, una baralla. I doncs, una part del procés doncs, passa perquè estiguin en unes activitats doncs, recollint informació a partir que els passa una bateria. O sigui, bueno, tenim un ventall, jo diria que bastant ampli en aquests moments. No tothom que està en un procés de mediació reparadora té per què estar en un procés d'activitats. Però sí que intentem que la persona tingui una mica el desig de compartir l'alternativa a la sanció fent certes activitats. És a dir, si sigués imposada directament no serviria. Ara tenim, per exemple, unes noies que el cap de setmana passat han estat en cinema a la fresca al barri de Sant Cosme. Doncs el dilluns estaven encantades, ens van explicar que volen continuar ja com voluntàries amb l'equip d'aquest barri. No? O el dissabte aquest a la tarda va haver una activitat de les entitats de cultura popular, Castellers, per exemple, que estem, doncs és un àmbit, hi ha 7 entitats que estan en aquest, es diu el NUS, hem arribat a un nivell també de col·laboració i van estar 3 persones col·laborant també en una activitat que era la Diada dels Castellers del municipi. El dilluns, seria perquè ho veiéssim, o sigui, l'avaluació que feien els responsables era increïble. O sigui, parlaven d'excel·lent, magnífic, però més important encara, les 3 persones que van col·laborar estaven encantades d'haver estat en el procés. I a més, en un cas, una dona jove que té fills va dir que, doncs, que la propera actuació que facin és que vol involucrar-se amb ells. No? Vull dir, és una mica aquest concepte de que la mediació reparadora no té un valor punitiu, de càstig, sinó que sigui veritablement una mica oportunitat perquè les persones puguin desenvolupar altres coses.
en aquest escenari, aquests són bàsicament els actors a nivell general, per cada un d'ells té avantatges aquest tipus de projectes. O sigui, des de l'administració amb la ciutadania que s'intervé, és obrir un diàleg democràtic, és a dir, les persones implicades se senten reconegudes en quant que són, dirigeixen el procés, o sigui, poden dirigir d'alguna forma cap a on pot anar la cosa, amb l'ajuda dels professionals de la mediació, però és una forma d'anar fent-se seu el procés, això és importantíssim. L'administració d'alguna forma també, el fi últim és de que en projectes de mediació reparadora que no hi hagi reincidència i que a més la gent surti, i això és un objectiu que nosaltres ho tenim com tal, que les persones que participen surtin mínimament satisfetes. És a dir, sembla una paradoxa, però una persona que ha tingut una sanció pot sortir satisfeta? Pues sí. Estem molt en la cultura del que l'hace la paga i això a vegades té molt poca rentabilitat. És el que l'hace que tenga l'oportunitat de reparar-se i reparar, és un altre concepte. Però quan l'administració és satisfeta, jo tinc un ciutadà satisfet, amb la qual molt bé, ha sortit d'un procés i ha sortit amb un esforç, amb una responsabilitat, però satisfet, no és incompatible. Les persones implicades surten satisfetes, amb la qual l'administració, perfecta. I a més tenim la ciutadania en general, si resulta que les parts implicades directament han generat un compromís de convivència, pues la ciutadania en el seu conjunt estarà satisfeta perquè això fa millorar, fa pacificar la comunitat, corresponsabilitzar-se i anar generant una mica aquest aspecte de construcció de ciutadania activa. No? Bé, per mi això serien els factors fonamentals, diàleg i proximitat. També podríem millorar, o sigui, hi ha oportunitats, no? La mediació reparadora és una oportunitat de millorar la convivència fantàstica perquè genera una proximitat entre les diferents parts, entre els diferents actors, molt important. Té una contrapartida que jo crec que sí que tindríem que millorar i és aquesta filosofia o aquesta cultura que podem tenir des del servei, perquè veritablement sigui útil i sigui rentable, és necessari compartir-la també amb altres departaments que estem col·laborant. És a dir, això també té certes dificultats perquè cada àmbit té uns objectius diferents. Jo pensant ara en serveis de nova creació i d'alguna forma recollint pues, l'experiència que podem tenir, pues, els serveis que hem anat avançant, jo crec que un aspecte que és molt important tenir en compte. I és, a mi em sembla que dona molt bon resultat al principi agafar o un grup diana o unes infraccions determinades, és a dir, no ampliar massa, sinó agafar un àmbit específic, dedicar ja tota la metodologia, tota la formulació, tot el model. Si és joves, joves. Que es tinguin infraccions d'un àmbit, de dos àmbits específicament. O sigui, sobretot al principi, no generar una dispersió. Jo crec que això és molt important. Hi ha un aspecte previ, i és de que tenir les sinergies necessàries per la creació del servei. També és important que els serveis de mediació tinguin un valor de no massa protagonitzar, no massa lideratge. És a dir, si estàs fent coses en educació, ser generosos, compartir en educació, quan t'arribi un cas no pensar, ostres, que bé que m'ha arribat un cas en institut, sinó que el protocol que tinguis verbal o escrit sigui, jo això ho comparteixo amb educació, les explico que m'han trucat i aviam que les assembli que fem conjuntament. O sigui, ser una miqueta generosos perquè això és un aspecte que pot ser molt més rentable per al futur, perquè a vegades són serveis de nova creació, entren en espais que hi ha altres serveis que porten molt de temps funcionant i llavors pues, es tracta d'entrar també amb una certa, no com elefant en catxarreria, jo crec que això també pot ser important per aconseguir una mica sinergies del resta de departaments. Almenys nosaltres ho hem anat fent així i no ens ha donat mal resultat. En definitiva, la millora de la convivència és una tasca col·lectiva i una responsabilitat individual. I aquesta seria l'essència de la filosofia, de la cultura del servei de l'Ajuntament del Prat, del servei de mediació.